Gràcia ha celebrat aquest cap de setmana un dels plats forts de la seva festa major, la Diada Castellera. Malauradament, els serveis d'emergències mèdiques han estat qui han tingut més protagonisme en aquesta jornada. Els xiquets de Reus entraven a plaça amb la intenció de fer castells importants si el nombre de camises així ho permetien. Els de la camisa avellana van carregar uns 5 de 8 que no van poder descarregar després de fer llenya. Teníem ganes de fer el tercer 5 de 8 de la temporada, teníem ganes de fer el 3 de 9, teníem ganes de posar-hi algun castell més. I és com tot, els castells cauen a vegades, no? I va passar això, va caure el 5 de 8 en la primera ronda. Per sort, no hem de lamentar, és a dir, va ser un accident que gent amb cops, gent amb contusions, hi ha alguna persona que té alguna coseta una mica més important, però gent que recuperarem aviat. No va ser l'única caiguda de la jornada. Els castellers de Vilafranca també van veure com el seu 4 de 9 en folre feia llenya, un fet que, sumat al retard de l'inici de la diada i els problemes derivats per la gran quantitat de gent, van obligar a suspendre-la. Enguany van tindre la sort de que va coincidir amb l'entrega de premis de les engalanades als carrers. No? Això va fer que abans de l'actuació la plaça estigués absolutament plena i segurament no hi va haver la millor coordinació del món. I això va fer que l'actuació comencés quasi bé una hora més tard. El fet de que hi hagués molta gent va retrasar una mica el començament de la diada i després també va fer que la mala sort de dues caigudes consecutives, com van ser el 4 de 9 en folre de Vilafranca i després el nostre 5 de 8, va fer que col·lapsessin els serveis sanitaris i que, com que ja era molt tard, es vegés l'organització obligada a suspendre la diada en aquell moment, no? Havent fet tres castells entre totes les colles. Diversos membres de la colla van ser atesos a la mateixa plaça a causa de contusions lleus i rascades, així com també una luxació d'una castellera. Tots ells van poder passar la nit a casa després de ser donats d'alta. Des de la colla, però, han fet el cor fort per seguir endavant. L'endemà mateix eren a Cornudella del Montsant fent una diada de 7 i també tenen al cap altres cites castelleres, especialment la diada del Mercadal de l'octubre.